Sé que és un repte important perquè per aquí han passat i passen les persones doncs, que han tingut més a dir sobre tots aquests temes i entre els temes més debatuts i més importants en aquest moment tenim el tema del que és doncs, el futur de Catalunya, el futur de la nostra terra. No? Llavors jo avui el que faré serà plantejar primer una anàlisi del que jo considero són els trets que defineixen la situació actual. Considero que en aquests moments hi ha tres característiques que són bàsiques. Un primer tret és la inseguretat econòmica. Quasi bé no hauria d'explicar què vull dir amb això, perquè només veient els diaris parlo d'inseguretat econòmica a Catalunya i pensem en la inseguretat econòmica a Xipre, per exemple. Allò sí que és inseguretat econòmica, però total, no? Però jo el que voldria dir doncs, és que aquesta inseguretat econòmica a la qual jo em refereixo està lligada a un canvi social ràpid, està lligada també des del meu punt de vista a la fi de la divisió del món en dos blocs, el bloc comunista i el bloc doncs, capitalista. És precisament la fi d'aquesta divisió un dels factors més importants en la transformació del món que vivim en aquests moments. També considero que un resultat d'això ha sigut una reestructuració de l'economia mundial. Aquesta reestructuració de l'economia mundial ha portat a un desplaçament de la manufactura de zones com el que podria ser doncs, Catalunya o Espanya o França o la mateixa Gran Bretanya, i s'han desplaçat les empreses a altres zones del món, a zones en les quals és més barat produir, s'han de pagar a uns sous més baixos i també és un lloc en el qual els treballadors tenen menys drets, més deures diria jo també, no? Però tenen menys drets i tenen una situació bastant més precària, esclar, això abarateix. I què ha generat aquesta inseguretat econòmica? Aquesta inseguretat econòmica considero que ha resultat en un distanciament cada vegada més gran entre les elites i el gruix de la població. Ens trobem en un moment en què cada vegada les persones, és a dir, cada vegada els pobres són més pobres i els rics són més rics. I això s'ha accentuat d'una manera notable en els darrers 4 anys, 3 anys. I considero que en aquests moments encara s'incrementa si s'està accentuant aquest procés. Per tant, existeix un primer aspecte que té a veure amb l'economia, però que òbviament té una repercussió social molt important. Una segona característica del moment en què es trobem és el que jo denomino ansietat cultural. L'ansietat cultural, mentre seiem aquí en aquesta sala a l'Institut d'Estudis Catalans, doncs segurament la percepció és diferent si estéssim seient doncs, a les portes de la Universitat de Queen Mary, de la Universitat de Londres, on jo treballo, no? Que és una de les zones que rep més immigració de tot Londres i una zona en la qual existeix un nivell molt elevat de diversitat. En aquests moments potser no se'n parla tant d'aquesta diversitat, però hem de dir que la diversitat sí que és un dels factors més importants del moment, perquè està transformant les nostres societats, està transformant les maneres de fer i està transformant també la manera de viure. En aquests moments existeixen debats molt i molt importants sobre quin ha de ser el model de les nostres societats, quin ha de ser el model d'integració o d'assimilació o de separació. I això ho tenim, és un debat que sorgeix doncs, a Catalunya, però que també sorgeix
a Dinamarca i a Holanda i a França i a diferents països de la Unió Europea, però també als Estats Units d'Amèrica. És un element important, perquè aquesta ansietat cultural no té que veure únicament amb els continguts de les cultures de cada persona, de cada una de les persones i els seus orígens, sinó que té a veure amb la manera, en la cultura de la societat de rebuda, com aquesta cultura reacciona, com es transforma, sobreviu o no sobreviu, s'adapta o no s'adapta, perquè evidentment la diversitat que existeix és tan gran que és un element que pot ser de riquesa, però no sempre de riquesa. En alguns moments aquesta diversitat cultural actua com un element de distorsió, per entendre'ns. I després, si afegim encara quins són els valors ètics que van lligats a diferents cultures, aquí trobem una zona que encara té més conflictes i potencialment doncs, genera aquest tipus d'ansietat en els individus, d'ansietat al desconeixement de l'altre, d'inseguretat sobre si la pròpia cultura, si la pròpia llengua, la pròpia manera de fer podrà reeixir en aquest món que cada vegada és més divers. Evidentment, això és un tema que dona per molt més dels breus minuts que jo li he dedicat i que, al fer-ho d'una manera molt general, òbviament les coses es diuen també d'una manera més esquemàtica. Un tercer factor que considero bàsic per l'anàlisi de la situació actual és l'alienació política. Aquesta alienació política fa que existeixi o està lligada amb una manca de confiança en els polítics, però també una manca de confiança en el sistema polític. I això és greu, perquè vol dir que no únicament es qüestiona la persona del polític, les actuacions dels polítics, sinó que també ens trobem en que en aquesta situació es qüestiona la mateixa democràcia. La democràcia, que és una manera de governar, però també és una manera d'actuar en la vida personal i en la vida col·lectiva, està malmesa. A tot arreu s'ha utilitzat, o en molts llocs s'ha utilitzat el terme democràcia i s'ha utilitzat per desvirtuar-la generalment, treure-li el valor, i ens hem quedat en un moment en què ja sorgeixen algunes veus, i són veus fermes, que comencen a qüestionar la democràcia i comencen a donar alternatives diferents. Unes d'aquestes veus sorgeixen al voltant de partits i moviments d'extrema dreta a diferents zones d'Europa. L'altra és el fet de que quan es parla de democràcia, moltes vegades, i a l'Estat espanyol és un exemple, es parla de la democràcia com un concepte que descriu una situació que és estàtica. Clar, això no és així, perquè democràcia és diàleg. Democràcia és estar preparat a parlar, entendre que existeix diferència i a buscar algun acord. Per tant, la democràcia no es pot posar com un parapet per impedir el canvi polític i el canvi que les mateixes societats necessiten al llarg del temps. Per tant, en aquest entorn en el qual tenim doncs, la combinació d'inseguretat econòmica, d'ansietat cultural i també de manca de confiança en els polítics, ens trobem que existeix la Unió Europea com un factor diferent, un factor nou, que en el passat no ha jugat un paper tan important en el que és doncs, el desenvolupament de Catalunya o el desenvolupament de l'Estat. La Unió Europea el que ha fet ha estat transformar l'àmbit en el qual les persones es poden moure per raons de feina, però també es poden moure doncs, per fer negocis o per estudiar o per viatjar. Els hi dic només aquest aspecte que és molt singular i que evidentment n'hi ha molts altres, però aquest aspecte, aquesta mobilitat que ha permès la Unió Europea és nou i d'alguna manera ens convida a pensar
amb el terme i amb totes les idees de globalització, de món global, perquè certament la Unió Europea, almenys en el seu origen, aboca aquesta idea de que s'intenta superar al marge la definició del que és l'Estat-nació. Per tant, la Unió Europea considero que en aquest entorn hi juga un paper important, tot i que en aquests moments, al meu parer almenys, el lideratge de la Unió Europea és feble i és un lideratge que no gosa a tirar projectes amb l'empenta que en altres èpoques s'havien liderat, per exemple, penso en l'època d'en Jacques Delors, però sí que és important tenir-lo en compte i per Catalunya és particularment important tenir en compte la Unió Europea, perquè el que sí que fa d'una manera clara és defensar la democràcia. I això és important i cada vegada és més important i per nosaltres, pels catalans, considero que poden haver moments en què ens resulti altíssimament important que algú defensi la democràcia i sigui algú neutre, que no siguem nosaltres perquè nosaltres ens hi puguem acollir, no? I que es defensi d'una manera activa. En aquest entorn, considero que Catalunya té dos grans reptes. I això, que els hi diré, no és nou. A Catalunya tenim el repte econòmic, que és important. És com fer front a la crisi econòmica. Jo diria com fer front, com sobreviure a la crisi econòmica. Tenim uns recursos molt limitats. I els recursos limitats que tenim, aquesta limitació en bona mesura els hi ve de l'estatus mateix que té Catalunya. Perquè Catalunya no pot anar a buscar un recolzament econòmic fora d'Espanya si no té el vistiplau d'Espanya. No pot anar a buscar-lo en fonts privades o en altres institucions internacionals, perquè això no està al seu abast. Per tant, aquesta crisi econòmica és greu, evidentment ens afecta i ens mediatitza i ens canvia la vida. I, per l'altra banda, l'altre gran repte al qual s'enfronta Catalunya és l'emancipació del país, l'emancipació nacional. Jo li dic emancipació perquè penso que Catalunya és una nació que s'ha fet i que realment no és fins prou tard que sorgeix la idea de secessionisme o la idea d'independència. Això és nou, a veure, no és completament nou, però vull dir que en els seus orígens la major part del moviment nacionalista a Catalunya parlava de regionalisme o parlava del que des de la Gran Bretanya en diem d'evolució de poders, de centralització. I que la majoria, i això és cert, segons les eleccions, la majoria de la gent que votava durant la transició democràtica ho feia a partits polítics que no eren independentistes. Com a molt eren partits polítics que volien més un nivell, un grau més elevat d'autonomia, però no es parlava d'independència. Fins i tot en l'Estatut del 2006 tampoc es parlava d'independència, sinó que era més autonomia o més competències, no? Per tant, em sembla, i això ho lligava amb la idea de lo de l'emancipació, de que Catalunya en aquests moments, i potser en els darrers 2-3 anys, hi ha hagut una mica allò que hi ha algunes famílies que els hi passa amb els seus fills, no? Que sempre el nen o la nena ha estat a casa i arriba un punt en què el nen o la nena que estava a casa i tot anava bé, resulta que diu que es vol llogar un pis o se'n vol anar a viure amb la parella o el que sigui, que vol marxar de casa. I això moltes vegades no vol dir que no s'estimin els pares. Ho dic perquè el tema que ens ocupa és realment molt complicat. Però un pot voler emancipar-se perquè això li permetrà desenvolupar-se com a persona. Doncs jo considero que la nació catalana cerca l'emancipació
per poder desenvolupar-se com a nació plena. No ho veig, encara que hagi de ser un moviment d'oposició o de rebuig, ho veig com un moviment de construcció, un moviment positiu i un moviment que ha de tirar endavant el que és Catalunya i el que som els catalans. Siguent plenament conscients de que el que jo els acabo de dir compta amb l'oposició frontal de l'Estat, òbviament. Llavors, la principal raó o un dels principals arguments que utilitza l'Estat és dir que, per exemple, fer un referèndum no està a la Constitució. I ara se'ns diu molt sovint, això no és legal, això no està a la Constitució, tal. Bé, aquesta idea de la Constitució valdria la pena que es revisés, perquè certament que les constitucions són per ser obeïdes, però no és veritat que les constitucions hagin de ser estàtiques, perquè tenim l'exemple dels Estats Units d'Amèrica, que quan parla de la Constitució dels Estats Units d'Amèrica té les modificacions, i cada modificació té un número, els amendments, no?, de la Constitució, i és obvi entendre que els mateixos Estats Units van modificar la Constitució senzillament perquè hi ha coses que en una època sembla que són normals i acceptades, l'esclavatge, el fet que les dones no tinguin dret a vot, considera normal, el fet doncs, que els negres tampoc tinguin cap tipus de dret a vot, ni els nadius americans, i per cadascuna d'aquestes coses, al llarg del temps, allò que es considerava normal esdevé una cosa que es considera no justa, una cosa que cal canviar. I com es canvia? Mitjançant una modificació de la Constitució. Per tant, la Constitució està feta per persones per guiar les relacions dintre d'una mateixa societat i aquestes mateixes persones són les que han de veure la manera de tirar endavant i s'ha d'entendre que això comporta un canvi i que és a la voluntat de les persones el fer o el tirar endavant aquest canvi o no. Per tant, quan es parla d'una oposició frontal, doncs a la idea, a la simple idea de modificar la Constitució, això és una posició política. És una postura totalment política, però no és una postura democràtica. En democràcia s'han d'escoltar les raons, s'han d'analitzar i s'ha de veure com són les coses. Potser alguns de vostès han vist la pel·lícula aquesta del president Lincoln, que està molt bé. Bueno, jo els hi recomano perquè precisament hi ha gent que troba la pel·lícula pesada perquè és llarga. Però el que té aquesta pel·lícula és que t'explica amb gran detall el gran esforç i tot el procés del president Lincoln per aconseguir l'emancipació dels negres. Llavors, és clar, això és un tema que lliga molt amb tot el que els estic dient. Sense un canvi, sense la voluntat de canvi, la voluntat política, no es poden fer aquestes transformacions. Després també, per una altra banda, venint d'Anglaterra, això ho he de dir, clar, aquí a Catalunya, en aquests moments existeix, o les enquestes, els estudis diuen que hi ha un 57% de persones que si demà hi hagués un referèndum votarien a favor de la independència. I la gent, potser jo només he trobat la gent que no estava gaire animada, però molta gent em diu, això és molt difícil, això, eh? Això és que és terrible, terrible. I clar, i ho veig, amb tot, en els mitjans de comunicació, en tot, es veu. En canvi, fa 15 dies vaig anar a Sant Andrews, a la universitat, van fer un congrés sobre la independència de les nacions petites, jo parlaven d'Escòcia i jo parlava de Catalunya, i les intervencions d'ells eren, sí, què passa l'endemà del referèndum?
i tenen tota l'organització establerta en quant a com actuaran, quines lleis modificaran, com s'encararà la relació amb la Unió Europea, l'estatus de les persones, la política monetària, la política financera. Clar, jo vaig quedar realment, no els hi sabria explicar molt bé, era una cosa sorprenent, perquè és que en aquests moments a Escòcia només el 23% de la població diu que amb un referèndum votaria a favor de la independència d'Escòcia. Clar, quan jo els hi vaig dir 57, i els hi vaig dir així amb modèstia, però bé, em van dir, oh, 57, si tingués 23 com nosaltres, és clar. Jo els hi dic perquè val la pena que nosaltres també tinguem moral i estem, no sé, conscients de quina és la situació, però també esperançats, perquè el poble escocès està acostumat a que primer se'l reconeix com a nació, segon, el primer ministre de la Gran Bretanya doncs s'ajusta, s'ajusta a modificar unes lleis per fer possible el referèndum. Per tant, l'actitud, ell diu que defensarà el no en totes les seves forces, però ell no impedeix la celebració d'un referèndum, al contrari, col·labora a que es pugui fer, el deixa fer, no? Llavors, és clar, la diferència és realment molt i molt gran. I em sembla que aquest és un aspecte que hem de tenir en compte. Hem de tenir en compte també que en aquests moments estem patint una ofensiva gran, vostès més que jo, perquè la viuen cada dia aquí, per part de l'Estat. Aquesta ofensiva penso que va destinada a dividir la societat catalana. És allò que estudiàvem quan anàvem al col·legi, del dividet impera, no? Doncs si els dividim seran més febles, si sembrem el dubte, doncs sempre és allò que és allò de que si vesses un got d'aigua no pots tornar a posar l'aigua dins el got. Doncs això és part de la política de desgast, però considero que hauríem de ser conscients de que això és normal. Perquè l'Estat-nació com a tal, el que fa, el primer objectiu, és preservar la seva integritat territorial. I, evidentment, qualsevol intent de que aquesta integritat territorial sigui violada o sigui reduïda, doncs és un atac flagrant al que és l'Estat-nació. Una altra cosa, parlarem de democràcia, si el poble decideix o no decideix, és cert, però per l'altra banda hem de ser conscients que això funciona d'aquesta manera. També és lamentable que sembli que no hi hagi escrúpols a l'hora d'utilitzar recursos que des d'un punt de vista ètic doncs l'únic que fan és deteriorar encara més la qualitat de la democràcia, la qualitat de la societat en la que nosaltres vivim. Això que és més o menys una anàlisi de la situació, jo em preguntava també, després d'analitzar aquests punts, què és el que ha provocat a Catalunya el canvi de defensar, de passar de defensar la devolució de poders o l'autonomia a la independència. Perquè el canvi és molt ràpid, el canvi és sorprenent, per això hem estat a les portades de tots els diaris, tant europeus com d'Estats Units, d'altres zones del món, perquè el canvi és sorprenent, és realment molt gran. Jo, per respondre a aquesta pregunta, dono quatre arguments. El primer és la consolidació de la democràcia. Penso que el fet de que després del franquisme hi hagués aquesta transició democràtica a Catalunya i a Espanya, però parlem de Catalunya en aquests moments, va educar unes noves generacions de persones d'una manera diferent. Llavors, avui hi ha un nombre important de gent jove, i no tan jove, que està convençuda de que és legítim demanar un referèndum, per exemple. Et diuen, si Escòcia pot, per què Catalunya no? I és que la pregunta té una certa lògica.
I aquestes persones que han viscut, han estat educades en democràcia, ara reaccionen apel·lant a aquesta democràcia. Per tant, sí que és cert que jo considero que precisament aquest moviment d'ara, aquesta mobilització política que veiem, és una de les conseqüències de la democràcia. Per tant, això és un fet que el considero positiu i el considero important, perquè ha permès a moltes persones alliberar-se d'unes barreres que semblava que no es podien moure. I a través de l'educació, aquestes persones entenen la política i entenen els seus drets i aspiracions d'una altra manera. Un segon punt que considero que ha contribuït al creixement i al naixement de l'independentisme és el fet que Espanya no reconeix Catalunya com a nació. Fins i tot el Quebec, ja ho saben, fa un parell d'anys va reconèixer el Quebec com a nació. I això ha transformat les coses. Fins i tot en els congressos en els quals acostumàvem a anar els catalans, els escocesos, els flamencs i els quebequesos, ara els quebequesos ja no volen venir. O si venen, puntualitzen, perquè la seva situació és diferent. Això és un punt que també té a veure amb quins són aquests fets específics que han provocat o que van lligats a aquesta manca de reconeixement. Vostès ja els saben, jo només els diré sense aturar-me a explicar-ne cap. La retallada de l'Estatut del 2006, procés d'elaboració de l'Estatut i retallades posteriors. La visió centralista de l'Estat, compartida pel Partit Popular i pel Partit Socialista Obrer Espanyol. Això els uneix, podran tenir una altra perspectiva política, però el centralisme, és a dir, la defensa de l'Estat, d'un model específic d'Estat, és una cosa que tenen en comú. I també la manca de resposta a reivindicacions de més autonomia per part de Catalunya. Realment, des d'un punt de vista pràctic, si un estat-nació té una zona que és de les més riques de l'Estat, que a més paga regularment tot el que cal i reivindica una mica més d'autonomia i això ho vol fer efectiu en un estatut, com era el del 2006, és realment ser molt maldestre no respondre a aquestes demandes d'autonomia. Demandes d'autonomia que en uns quants anys s'han transformat en demandes d'independència i a més accentuant la diferència, la distància, la manca, incrementant una manca de comprensió i de voluntat de comprensió i de diàleg, perquè aquest també és un punt que considero existeix. No? I, òbviament, no els hi puc comentar els aspectes més socials, com són aquests que els hi deia ara, o polítics, sense esmentar el dèficit fiscal. El dèficit fiscal ens marca profundament i en època de crisi encara més. És una situació que s'agreuja, només cal llegir els diaris, veure com està la situació, o senzillament parlar amb persones, amb veïns i adonar-se'n de les diferents situacions difícils que es viuen al nostre país. Una tercera causa és la comparació entre Catalunya i Escòcia. Considero que és important establir aquesta comparació. A Catalunya això ens pot crear un sentiment d'inferioritat, perquè és allò de ells tant, nosaltres tampoc. Com ho han fet, com nosaltres potser ho farem o ho fem, però ens està costant molt més, però molt més. No? Això respon sobretot a les diferents actituds del Regne Unit i de l'Estat espanyol. Són actituds diferents, però això va més enllà.
Del que es tracta és d'entendre que entre la Gran Bretanya i Espanya aquests dos països tenen cultures polítiques diferents. I aquestes cultures polítiques estan fetes de la història de cada país, de les experiències, de tot allò que ha viscut el país. I això ho aplico a Catalunya, ho aplico a Espanya i al Regne Unit, però això ho podem aplicar a diferents països dins de la Unió Europea. De fet, considero que un dels reptes més importants als quals s'enfronta la Unió Europea és aquesta diferència notable entre les maneres d'entendre la democràcia. Vagin a Budapest, mirin el govern de Budapest, vagin a Polònia, vegin aquell govern, vegin com actuen, vagin a Itàlia, potser s'emocionaran amb el senyor Grillo, però realment la situació ens indica que les cultures polítiques marquen els pobles i marquen també no només les aspiracions, sinó la capacitat de mobilització. Per això, si en som conscients, podem mirar de dinamitzar la nostra pròpia mobilització, de dinamitzar la manera en què reaccionem a la situació actual. Per últim, el tercer punt té a veure, des del meu punt de vista, amb la Unió Europea. De la Unió Europea se'n parla i una pregunta que em fan sempre és: la Unió Europea, si a Catalunya passés alguna cosa, què faria? I n'hi ha que em diuen això suau, n'hi ha que em diuen: i si Catalunya fos atacada, patís una ocupació violenta, què faria la Unió Europea? La deixaria així? Clar, això són preguntes a les quals no tenim resposta, no? Però jo els he aportat aquí una cosa que ho vaig copiar de l'internet el dia que va sortir, i això és i plasma exactament quina és la postura oficial dels estats-nació del món i també el de la Unió Europea. Qualsevol cosa que passi a Catalunya és un assumpte intern, sobretot mentre existeixi una situació pacífica. Si existeix violència, igual que ha passat en altres llocs de la Unió Europea i del món, llavors la situació canvia. Però si no, escoltin breument quina va ser la resposta oficial de la Casa Blanca al poble de Catalunya quan es van presentar 33.070 signatures demanant al president Obama un recolzament a la causa catalana. Els hi tradueixo. Diu: la resposta és, diu, aquesta és la resposta oficial de la Casa Blanca al poble de Catalunya. Diu: moltes gràcies per la seva petició del poble de Catalunya. Els Estats Units d'Amèrica reconeix la cultura distinta i les tradicions de la regió catalana, però considera que l'estatus de Catalunya és un afer intern d'Espanya. Tenim la confiança de que el govern i el poble d'Espanya resoldran aquest tema d'acord amb les seves lleis i la Constitució. Bé, els hi dic perquè a mi em va fer gràcia, perquè moltes vegades això ho expliques fins i tot a classe i és excepcional que et trobis amb una carteta tan breu però que explica exactament quina és la postura, no? Al parlar de la Unió Europea, però, estem parlant d'una institució supranacional. Estem parlant d'una institució que està formada per estats, finançada per estats, governada per estats, és cert, però és una organització supranacional. Això, d'alguna manera, està connectat en tot aquest debat i en totes les transformacions que ha generat la globalització. Perquè estem parlant en un moment en què es parla de governança global, amb errors, amb dificultats, però la governança global comença a existir. Per exemple,
amb la creació del Tribunal Penal Internacional i amb altres iniciatives. En aquests moments, el fet de que la Unió Europea sigui una mena de paraigua en el qual Catalunya també hi és, afecta la manera en què Catalunya pot ser tractada i afecta la manera en la que Catalunya també pot respondre. Li dona, com a mínim, un lloc, un espai, unes institucions a les que es pot apel·lar. Potser per rebre correus electrònics com el que els acabo de llegir. Però també la situació és diferent, perquè Catalunya és Unió Europea. I Catalunya ha sigut una de les parts de la Unió Europea que ha sigut més fidel a la Unió Europea des dels seus principis i més defensora de la Unió Europea, de l'europeisme, que és un dels trets que defensen els catalans i que realment ha sorprès també, quan vas a la Unió Europea, quan vas a les institucions, el sorprèn i et pregunten sempre com és que Catalunya, aquest petit poble, sempre ha estat a favor de la Unió Europea. I això segurament va lligat amb la nostra situació actual. Per concloure, dues coses. Una nota positiva. La nota positiva seria, després de descriure la situació i apuntar molts aspectes negatius, hi ha esperança de que es pugui transformar aquesta situació? Crec fermament que sí. Crec que des de fora de Catalunya es creu fermament que sí. Crec que s'ho creuen més de fora que nosaltres mateixos, perquè a vegades un està una mica ofegat pel que és el dia a dia i el viure constantment en un entorn en el qual els missatges negatius predominen. Però em consta en aquests moments que diferents institucions a Europa estan estudiant, per exemple, quin pot ser l'escenari polític de Catalunya d'aquí 10 anys. I s'estan fent aquests estudis. Amb la qual cosa s'està tenint en compte la possibilitat d'un canvi. I aquesta possibilitat de canvi, en última instància, estarà a les nostres mans. Per tant, sí que considero que, per una banda, existeix aquesta esperança. Per l'altra banda, no els hi he de pas de dir mentida en això, considero que existeix també un perill real d'involució política i considero que el retorn a un règim autoritari és una possibilitat real. No parlo només de Catalunya, parlo d'Espanya, parlo d'Europa. I considero que si això succeís seria un règim autoritari demanat per la mateixa ciutadania, demanat perquè es posés ordre en el caos. Això, en aquests moments, té connexions amb tots aquests partits d'extrema dreta que sorgeixen o que han sorgit a Europa. Considerem, tinguem en compte, que fins i tot els països més desenvolupats, Dinamarca, Noruega, Suècia, Finlàndia, Àustria, tots aquests països tenen aquest tipus de partits polítics i aquests partits estan creixent. I estan creixent per una sèrie de raons que avui no toca analitzar, però que sí que poden influir molt en la manera en què les persones siguin capaces o no de defensar la democràcia. Considero que és un punt que val la pena analitzar. Per últim, per concloure, vostès saben que aquesta conferència té un títol, que és La nació pot sobreviure sense el seu propi estat. Aquesta pregunta la va fer Ernst Gellner, que era catedràtic d'antropologia a la Universitat de Cambridge i va ser mestre meu i examinador de la meu doctorat junt amb el professor Salvador Giner. I és una pregunta d'aquelles que ell feia, punyent i difícil, no? Pot sobreviure la nació sense el seu propi estat? Què diem? Perquè, és clar, si dius sí o dius no, el que ve darrere és completament diferent. La meva resposta és la següent.
No els hi puc dir sí o no si primer no els hi defineixo la nació. Jo la nació la defineixo com una comunitat cultural amb 5 característiques. La consciència de formar una comunitat distinta, una història comuna, una cultura comuna, un lligam amb un territori comú en el qual un hi pot viure i el pot tenir, o és un territori que des d'un punt de vista històric ha estat vinculat encara que en aquests moments no hi sigui. I per últim, i el més important, és que la nació té la voluntat de decidir sobre el seu futur polític. Això ja ho vaig escriure l'any 96, encara continuem amb el mateix tema, però és important que digui que la nació és una comunitat cultural, perquè per contra l'Estat és una institució política. I tal com deia en Treitschke, que era un politòleg alemany, l'Estat és poder. I llavors el poder de l'Estat és el que marca la diferència. L'Estat té poder, la nació no té poder. La nació, la comunitat cultural, pot o no pot tenir estat. Si té estat, té poder, però si no té estat, el poder és molt i molt limitat. El poder de l'Estat vol dir no únicament que l'Estat ens controla les taxes, apliquem-ho a Catalunya tot això, sinó també que l'Estat determina els drets i deures de ciutadans. Determina el nivell de benestar social, per exemple. Determina també el control dels ciutadans i el control dels mass media i de l'ensenyament. Mass media i ensenyament són bàsics. Són bàsics perquè construeixen, ajuden a construir el gruix de la societat des d'un punt de vista cultural. En Gellner en deia, té una frase que diu: una cultura no pot sobreviure sense la seva closca protectora, l'Estat. Jo vull acabar dient que a Catalunya, després del franquisme, la majoria de la població que anava a votar pensava que Catalunya com a nació podia sobreviure sense la seva closca protectora, que era l'Estat. Es pensava, és possible arribar a una Catalunya plena dins d'Espanya. I el que he de dir, i amb això concloc, és que el 2013 aquesta idea ha canviat. I avui, a Catalunya, la majoria pensa el contrari. Gràcies.